El 1908, molt abans de l'arribada del turisme, Ferran Agulló va batejar el litoral de Portbou fins a Blanes amb la denominació de Costa Brava. I com a mínim des de llavors, la Costa Brava no només ha esdevingut un reclam turístic i d'oci, sinó que també ha estat un focus d'inspiració per a artistes d'arreu del món. What can I do to make you love me? What can I do to make you care? L'estiu del 1910, Picasso va passar un temps a Cadaqués, fet determinant per la seva definició de cubisme. What can I do to get you there? There's only so much I can. El pintor Josep Maria Sert convidava a Palamós personatges com Lukin Visconti, Coco Chanel o Marlene Dietrich. Durant els anys 30, diversos artistes van visitar aquest litoral, com és el cas de Luis Buñuel, que rodava la pel·lícula L'edat d'or al Cap de Creus amb Dalí. De fet, la Costa Brava ha estat l'escena de moltes pel·lícules, com ara Pandora i El holandès errante, que va portar Ava Gardner, Mario Cabré i Frank Sinatra a S'Agaró. De sobte, l'últim estiu, que va portar Elizabeth Taylor a Begur, o El far i la fi del món, que va portar Kirk Douglas i Yul Brynner al Cap de Creus. A S'Agaró, a l'Hostal de la Gavina, es van allotjar personalitats com Orson Welles, Charles Chaplin o Humphrey Bogart. Cadaqués va estar freqüentat per artistes com Marcel Duchamp, Max Ernst, Cunningham o John Cage, i Palamós va portar Truman Capote, una costa que ha aconseguit competir amb Barcelona amb concerts com els de Johnny Hallyday, Charles Aznavour o Alice Cooper. I'm just gonna let it fly. What can I do to make you love me? What can I do to make you care? També la fama de restaurants com el Bulli o el Celler de Can Roca han aconseguit fusionar cultura i glamour en un litoral mediterrani suggerent i evocador.